Aquí tenim el relleu de l'equip espanyol, que ha fet rècord d'Espanya, s'ha classificat en segona posició de la seva sèrie i les tenim exultants, a les quatre, que han fet un relleu espectacular. Jael, a tu. Com t'has sentit? Doncs m'he sentit superbé, la veritat. Les sensacions dels entrenaments eren molt bones i realment doncs, ho han demostrat aquí a la pista. Una pregunteta més. Creus que t'ha beneficiat no haver fet la teva prova individual abans? Doncs és algo que no havia pensat. Jo crec que fer la prova individual sempre dona una energia extra, no? I una confiança extra, així que crec que ho podríem haver fet igual de bé haver fet la meva prova individual. Segur que el proper Mundial et veiem amb les dues proves. Això espero. Muchas felicidades a todas, chicas. Gracias.